L'equip mèdic de la xarxa sanitària i social de Santa Tecla ha estat l'encarregat de dur a terme el dispositiu d'atenció sanitari durant els 2 dies que ha durat el 24è concurs de castells a la Tàrraco Arena Plaça de Tarragona. El dispositiu, ubicat a sota mateix de les graderies de la plaça, va estar dissenyat per poder atendre entre 15 i 20 castellers en pocs minuts que arrel d'una caiguda poguessin precisar d'atenció mèdica. El dispositiu l'hem muntat de tal manera que hi havia un conjunt de persones que estaven preparades en el que és el propi hospital, específicament pensant en les assistències que poguessin arribar allà, i l'altra part del dispositiu, diguem-ne el gruix més important, que el tenim instal·lat aquí a la pròpia plaça. Són un equip de metges i infermeres amb l'ajuda de personal administratiu i personal informàtic, preparats pensant que l'important és la rapidesa i la immediatesa en l'assistència, perquè la majoria d'aquestes demandes d'assistència el que volen és poder tornar a plaça, poder tornar a fer castells en el moment. El Servei de Medicina de l'Esport de la xarxa sanitària i social Santa Tecla, pioner en l'estudi i el tractament de les lesions produïdes en l'àmbit casteller, ha estat el responsable de l'atenció mèdica als integrants de les 30 colles castelleres participants. Personalment, o tots nosaltres entenem que l'activitat castellera, sobretot a nivell de tronc, és una activitat esportiva i que millor que una unitat de medicina de l'esport en totes les seves històries, a més amb el seu nucli d'atenció i que a més veiem castellers durant tot l'any, els estem veient nosaltres, per atendre una activitat tan important i tan xula com pot ser un concurs de castells, no? Tot i l'espectacularitat de les caigudes i gràcies a la rapidesa i professionalitat del personal sanitari desplaçat a la plaça, no es va haver de lamentar cap incident greu en cap de les 2 jornades de les que es va desenvolupar el concurs.